Sí, avui era un dia important, bueno, sempre ho és, no? Quan fas tota la presentació de tots els equips del teu futbol base, conjuntament amb el partit, el primer equip, que finalment doncs, ha sigut una llàstima, no? Que era un partit directe i se'ns han escapat 3 punts d'or, però bé, seguirem i lluitant, confiem al 100% en aquest equip i segurament que fins al final lluitaran per les posicions de dalt i per intentar l'objectiu que és l'ascens de categoria. Doncs tenim un total, ahir justament ho acabem de perfilar una mica tots els números, tenim 140 nens de futbol base, més després els 2 primers equips, el masculí i el femení. El femení ja és el segon any consecutiu que el fem, era una de les apostes que volíem fer des de la Junta Directiva, conjuntament amb equips que quan vam començar aquesta etapa doncs no els teníem, com són el cadet i també el juvenil. Ara, a dia d'avui, tenim totes les categories del club, les hem aconseguit fer, però a més les tenim ben consolidades i bé, totes a una categoria que jo penso que és la coherent i la que ens pertoca a dia d'avui. Per nosaltres el més important és formar bé els jugadors, hem de saber on estem i per nosaltres és fonamental doncs, els formadors, com he comentat abans, no? És l'eina principal i el nostre objectiu és ser formar jugadors i si volen competir hi ha altres clubs també per poder competir. La nostra eina ha ser formació en valors. Sí, el nostre objectiu quan aquesta junta va entrar doncs, primer de tot era posicionar un altre cop el Club Futbol Capellades amb una bona imatge dins de la comarca. Penso que això ja es va aconseguir en el primer any i en el segon any l'objectiu ja era pujar, com va ser l'any passat, i ens vam quedar a les portes de la promoció a un punt i aquest any un altre cop l'objectiu és pujar. Al final, per nosaltres el més important és posicionar-nos bé a nivell de comarca i tenir una bona imatge del nostre club. Bé, una mica els recursos econòmics del club doncs, principalment són les quotes que paguen pròpiament a totes les famílies i que abonen diari mensualment. Després tenim recursos com són de patrocinadors i principalment són aquests, no? L'Ajuntament, nosaltres ens posem en la seva pell, sabem que són moments molt complicats, cap entitat del poble rep cap ajuda perquè no es pot i nosaltres entenem la situació, no hi ha cap problema, sempre, a més, ells tenen bona predisposició per solucionar qualsevol problema que hi ha al camp i per nosaltres això, al cap i a la fi, és el més important, no? I entre tots una mica ho anem fent. Jo penso que una de les coses més importants que nosaltres tenim és la proximitat, és a dir, al final, qui ve al Capellades és una família, perquè és un club petit, però som un club que estimem molt a les persones, que ens agrada cuidar molt bé a les persones que estan al club, entrenadors, tots els jugadors, ens agrada cuidar molt, no? I jo penso que és una mica la imatge també que volem traslladar, no? Que el que vingui aquí se sentirà com una família petita, groc i negre, i per nosaltres i per mi això és el més important. I ara sí, els nostres jugadors a punt per començar el partit.
¡Venga, Barry! ¡Es muy malo! ¡La vas a fallar! ¡Ay! ¡La puta! ¡La canción que falla! Sí, victòria molt important perquè avui, clar, ens hi jugàvem i sobretot era distanciar-nos a 6 puntets a la taula classificatòria. Correcte, amb l'expulsió nosaltres hem patit molt perquè, clar, a més és un home molt important, el Sergi Benet, fa un bon futbol i ens hem proposat. Teníem clar que el Capellades apretaria, però hem continuat i això ens ha donat molta força. Ara estem amb el Tourmalet, nosaltres, i tornem a jugar fora, anem al Camp del Carme i, clar, pot ser un bon cop si aconseguim puntuar, com a mínim empatar. L'objectiu és tornar a pujar a la tercera catalana. Crec que aquest any ens han pujat 6 nanos del futbol base, del juvenil, tenen molta qualitat, més amb el que teníem l'any passat, que hem fet un bon equip per estar a tercera catalana. Bueno, vamos a ver, es cierto que jugamos contra el líder, un gran equipo. Hemos tenido la primera parte, creo que sobre todo los primeros 20 minutos muy buenos, hemos generado muchas ocasiones y luego hemos perdido un poquito lo que es el control del partido, la primera parte, y bueno, al final hemos tenido también más opciones aún sin jugar tan bien. Y luego la segunda parte hemos encajado muy rápido el gol y eso contra el líder es complicado levantarlo. Es cierto que aún así hemos tenido también ocasiones, pero hoy no ha sido un día en el que hemos visto puerta. Nos ha costado ver puerta y eso lo paga lógicamente, ¿no? Creo que lo justo podría haber sido incluso un empate, por decirte algo, pero hay que marcar goles para ganar los partidos. Sí, es cierto que sin hacer un gran partido, pero creo que no hemos estado mal del todo. Hemos generado muchas ocasiones como para haber marcado algún gol. Pero esto es así, hay que continuar y felicitar al rival. Ha sido un partido que, dentro de lo que cabe, aunque no ha habido muchos goles, yo creo que para la gente que ha venido aquí al campo, el equipo ha estado intenso, ha trabajado, creo que ha sido un partido bonito, pero claro, los de casa queríamos ganar. Hoy la presentación, lamentarlo, pedir perdón a la afición, a nuestra gente, porque la verdad que se han portado muy bien, han estado animando hasta el final. Y lástima que no le hemos podido dar la victoria, ¿no? Sí, es cierto, pero efectivamente con los equipos que van a estar ahí intentando subir, pues hay que dar la talla. Nosotros, es cierto, de la semana pasada nada que ver con lo de hoy, perdimos, pero nada que ver en cuanto a la actitud de los jugadores y la intensidad que pusieron. Este día, hoy, creo que ha sido mala suerte de cara a puerta, pero no estoy descontento en cuanto a ese trabajo realizado, cosa que la semana pasada sí fue. Entonces, pues bueno, esto es muy largo, vamos a intentar seguir luchando, a ver si nos recuperamos. Ahora hay un parón, anímicamente esto va a ser un palo duro para el vestuario, pero bueno, vamos a intentar tirarlo adelante y vamos a ver si recuperamos la confianza. Sí, no, a ver, el objetivo del Capellades no es otro que subir de categoría. Y vamos a trabajar para ello y vamos a seguir adelante. Es muy largo y queda mucho aún.